Bona tarda, el meu nom és Carme Sanz, soc la referent de GIS de l'EAP Sant Andreu, conegut com el CAP Sant Andreu, que juntament amb la directora Cristina Boté vam liderar aquest projecte en el qual nosaltres defensem que s'ampliï la vorera del CAP, de davant del CAP, per tal que els usuaris, quan venen, sobretot al dematí, a fer-se les analítiques i a fer cua, sigui més fàcil per la resta dels transeünts, dels altres ciutadans, passar i traspassar. Són hores crítiques i és important que hi hagi agilitat per la resta de la ciutadania. Amb aquest projecte també hi forma part la il·luminació del tram que hi ha passant l'ambulatori, donat que és molt fosc, i la cera, que està molt deteriorada, que es pugui arreglar perquè els avis, que tenim una població envellida, puguin caminar sense perill.